El Servei d'Otorrinolaringologia actualment presta els seus serveis en l'Hospital Universitari Doctor Josep Trueta de Girona i en l'Hospital Comarcal de Santa Caterina a Salt. L'Hospital Universitari Doctor Josep Trueta és un hospital de tercer nivell i l'Hospital de Santa Caterina és un hospital comarcal. A tot plegat amb una àrea de referència d'uns 730.000 habitants aproximadament. Som actualment un grup de 10 professionals en tot el servei i formem un equip doncs, jove, potent, implicat, amb moltes ganes de fer coses i tot això en un entorn privilegiat i immillorable com és Girona i la seva província. Un dels principals punts dins del servei és la secció de cap i coll. El cap i coll engloba la patologia de vies altes respiratòries i la veritat és que avui en dia estem vivint una revolució en aquest sentit, una revolució tecnològica, una revolució assistencial i també d'investigació. Això és altament motivant dins el nostre camp i la veritat és que ens està portant altes satisfaccions. Bàsicament pivotem amb una vessant científica o d'investigació, hem començat una línia d'investigació bàsica lligada amb l'IDIPGI. Pivotem sobre noves tecnologies en l'abordatge de les lesions d'orofaringe i estem iniciant el projecte de la robòtica, de la cirurgia da Vinci. I a través de la facultat doncs, ens interessa implementar aquests coneixements, aquesta progressió a nivell docent. I és una etapa, jo diria, molt dolça dins del cap i coll i estem esperant a gent que vulgui venir a ajudar-nos. Pues estem al centre d'especialitats del UEL. Aquí és el lloc físic on fem tota la feina de les consultes externes, les proves complementàries de l'especialitat. A més tenim dues consultes específiques, una d'otorrino infantil i una altra de patologia de la veu, on a part d'altres exploracions fem també videoestroboscòpies. L'Hospital Josep Trueta de Girona està ubicat a la província de Girona. La ciutat de Girona és una ciutat petita però que té de tot, molt amable, amb una gran qualitat de vida, molt fàcil, molt accessible, amb un barri vell preciós i amb racons i llocs francament especials per poder-s'hi perdre i per poder-hi disfrutar. A part, la província és una província que consta de mar, de muntanya, en menys de mitja hora estàs disfrutant de totes les activitats que la província de Girona ofereix, una gran gastronomia i una gran qualitat de vida amb molt pocs quilòmetres al nostre entorn, al costat de Barcelona i molt, molt propers i molt ben comunicats per poder marxar a l'exterior. Per tant, en aquest sentit, és una ciutat molt amable.